I només una reflexió, perquè és que a vegades sembla que el problema només sigui un problema de relació Catalunya-Espanya o Catalunya-Estat espanyol, és igual en aquest sentit. Però Ciutadans no és el segon partit d'Espanya, electoralment. No ho és. Electoralment és el segon partit de Catalunya. I això també, o sigui, que moltes vegades diu, no, ja Catalunya ja ha guanyat, Catalunya ja té un mandat, Catalunya ja té... Catalunya, si segueix així, això Matzau també, com que va decidir morir por cerrar los ojos, Catalunya, si segueix així, es pot trobar que al final del procés, si segueix gestionant-lo així, es pot trobar que al final del procés sigui una presidenta de Ciutadans a Catalunya. I llavors seria magnífic tot el que s'ha fet. Jo ho dic perquè, és a dir, jo entenc que no condemnar a la gent a ser un subjecte inert que no protagonitza el canvi no és només un problema de relació entre Catalunya i Espanya, també és un problema intern de Catalunya. I evidentment, i això estic d'acord, jo crec que, em sap greu, jo ja sé que el resultat del 27S per molts és que ja es va guanyar el referèndum i que ja està tot arreglat. Jo crec que no, que el referèndum s'ha de fer. Jo ho crec. Crec que s'ha de fer el referèndum. És a dir, perquè... I crec que hi ha condicions. També ens sorprèn aquesta idea de no es pot fer política just en el moment en el qual, i em sap greu, parlar del Partit Popular i del PSOE, en el moment, a l'hora més baixa del bipartidisme en aquest país, en un Parlament que probablement expressarà una pluralitat de forces polítiques brutals, dir que aquest moment no és per fer política, em sembla la posició més antipolítica que he vist mai. I jo no vinc de la política oficial, però el trobo delirant. Si hi ha algun moment per fer política és aquest.